Es compleixen ara els 20 anys de la llei penal del menor i és moment de fer balanç, de veure si tot allò que desitjàvem, que parlàvem i que es va plasmar amb la llei s'ha pogut complir. En aquests moments, si fem balanç, Potser podríem dir que el 80% de les coses s'han aconseguit d'una forma positiva, donat que és un sistema bàsicament educatiu. El gran dubte que tenim ara és si això s'ha aconseguit amb els joves, si això és possible, si ells tenen l'oportunitat, perquè no ho fem també en el món adult, on encara la pena privativa de llibertat i la presó fa tant de mal. Es compleixen ara 20 anys de la llei més important en matèria de justícia juvenil, concretament és la llei de responsabilitat penal de menors, que va ser aprovada el gener del 2000. Feia molt de temps que la societat demanava una nova llei, una regulació, més garanties pels menors, però sobretot que tingués un component per una banda sancionadora, per l'altra banda educativa. El veníem d'un temps on els menors no tenien quasi drets ni garanties i realment tenia més un component sancionador que no pas educatiu. La llei va ser aprovada amb una amplíssima majoria, i tot i que determinats partits en un moment determinat es van abstenir, en realitat tothom va considerar que era un gran avenç respecte al sistema de justícia juvenil. Recordo bé els debats, els debats també en el propi Parlament, quan d'alguna manera es discutia si més aviat agafaríem el model alemany o agafaríem el model francès. Mai es copia un sistema exactament perquè la realitat del país és una altra. Però en aquest cas nosaltres ens vam decantar més aviat pel model alemany. El model alemany significava que per sota d'una determinada edat els menors no són responsables. Va entrar en una proposta davant projecte amb els 13 anys i arreu d'una modificació i una esmena d'en de, aquell moment Izquierda Unida es va posar als 14 anys. Això vol dir que els menors de 14 que fan un delicte no tenen cap tipus de responsabilitat penal. Després hi ha l'edat, la franja, entre 14 i 18, i també es va provar 18-21. Només que la franja de 18-21 mai va estar en vigor, mai la vacatio legis... Bueno, no sé si tothom entén el que és vacatio legis, vol dir que hi ha un temps per posar en marxa la llei, això no es va dur a terme mai. Per tant, quan parlem de justícia juvenil, estem parlant de joves entre 14 i 18 que han fet un delicte, i que la resposta és una resposta que té un gran pes educatiu i en tot cas té una part sancionadora en el sentit que és una mesura imposada. En aquell moment, per exemple, quan es va aprovar la llei, al voltant d'un 20% de joves encara tenien una mesura d'internament. La llei posa de forma molt clara que s'ha de fer tots els possibles perquè l'internament sigui l'últim recurs. Des del 2010 fins al 2019, L'internament és només un 7% aproximadament de les mesures. La immensa majoria de joves estan tractats en medi obert, en sistema de, de llibertat vigilada o d'alguna altra mesura. I també es va insistir en aquell moment la possibilitat d'introduir la justícia restaurativa i la mediació pels joves. Això era molt eh, modern, diria jo, no sé si és la paraula correcta, però això era molt innovador. Eh, justícia restaurativa vol dir no només estar amb el jove, sinó també amb la víctima. I llavors això eh, tenia la intenció que es començava pels menors, però a poc a poc tot això també es podria haver implantat en el sistema d'adults. Avui, 20 anys després, podríem fer una valoració positiva de la llei, de la manera com es va aplicar, de la manera com es va introduir la justícia restaurativa, de donar als joves aquesta oportunitat que el sistema penal sigui fonamentalment educatiu i no tan sancionador, però l'idea en aquell moment que tot això es podia traslladar al món adult, això no s'ha produït. De fet, la meva impressió, o hem de veure les estadístiques, és que en aquest país encara es fa un abús massiu de la sanció de la presó, que la pena privativa de llibertat en el món adult, és a dir, a partir de 18 anys encara és la pena més important, i per tant aquesta influència tan necessària del sistema de joves cap als adults no s'ha produït. Per tant, és una situació que jo la veig quasi esquizofrènica, de dir per què tenim un sistema tan bo pels joves i a la que compleixen 18 anys entren en un sistema tan repressiu. Això segurament no és eh, el millor missatge que es pot donar per reinsertar les persones, per donar una oportunitat de, de poder d'alguna forma reparar el dany produït.